Et fan por els números, Pensa que són codis d'ingredients, no alarmes. No és bo o dolent, és funció, dosi, origen. Com en un rusc, cada peça té un paper. Si poses massa mel, s'enganxa. Si n'hi ha la justa, tot flueix. Fixa't en aquests exemples. Exemple de funció, E300, àcid ascòrbic, és un antioxidant. Evita que el producte s'oxidi com la llimona a la poma. Exemple de dosi. Llegeix la posició a la llista. Més amunt indica més quantitat respecte dels altres ingredients. Si l'E160A surt cap al final, vol dir que hi ha poca dosi, i és normal, perquè és un colorant. Exemple d'origen. Molts són equivalents a compostos naturals. l'E471, emulgents que uneixen aigua i oli. Però que quedi clar, els números E no són un aval de salut, són un codi regulatori. Es revisen periòdicament i es poden restringir o retirar si hi ha dubtes. I per a mi, quantes menys millor. Fes una prova, agafa dues etiquetes i apunta funció, posició i origen d'un E que aparegui a l'etiqueta. Si et perds és normal, però aprendre a llegir les etiquetes dona tranquil·litat. Segueix-me per exemples reals i comparatives sense drama.